Hola, sóc l'avi Joan de Terrassa. Com sempre us dic, a Terrassa ja m'ho sabe que es diu en Joan i jo en sóc un d'ells. Bueno, no sé si sabeu, però jo tinc una competidora aquí a casa meva, una competidora youtuber, que és la meva senyora, l'Anna Mari, que és l'abuela andaluza. Oi, és l'abuela más andaluza? Bueno, la qüestió és que està fent uns vídeos que agafen molts subscriptors. Mireu, aquí la tenim. Està la pobra una miqueta potxa, perquè té migranya. Així no podrà fer més vídeos avui. A veure, Anna Mari, digue'm, a quin any ens vam conèixer? No sé, no m'acuerdo. Diu que no se'n recorda. Anna Mari, a quin any ens vam casar? Tampoco me recuerdo. Anna Mari, quin dia som avui? Sí. No ho sap. Això és que la migranya l'ha afectat molt. La migranya a vegades renta el cervell. Bueno, avui som 8 de febrer. Vale? I no l'atabalo més. Només us vull dir a tots vosaltres que seguiré fent vídeos per tindre tants subscriptors que ella no em podrà atrapar mai. Adéu!